Aragonès, bona nit. Hola, molt bona nit. Com està? El 15 de març vam saber que vostè era positiu en Covid. Com ha anat aquest confinament i com es troba? Bé, jo em trobo bé ja i doncs, seguint les indicacions dels metges, esperant de poder confirmar l'alta i en tot cas doncs, des d'aquí vull fer un agraïment a tots els professionals sanitaris perquè realment doncs, estan fent un esforç extraordinari. Estan fent un esforç extraordinari, crec que tot el país els hi reconeix i tots els hi hem de posar fàcil. La millor manera de posar-los fàcil és que tots seguim les recomanacions que ens donen les autoritats i que, per tant, doncs, mantinguem aquest confinament a casa, que no sortim doncs, més enllà d'aquelles excepcions que ja estan previstes i, per tant, que ens mantinguem a casa i que ajudem a fer la feina als nostres professionals sanitaris. Parlava vostè ara d'aquestes excepcions que ja estan previstes. Què li sembla que a partir de dimarts 900.000 catalans tornin a treballar i comenci aquest desconfinament? El govern de Catalunya hem fet una proposta en el govern de l'Estat que és mantenir la situació actual i, per tant, allargar la situació que tenim avui, a dia d'avui, de confinament. Perquè creiem que hi ha un risc molt evident, un risc que no és per una percepció política, sinó que és a partir de l'assessorament dels experts, no només del propi Departament de Salut, no només els experts també del Departament d'Interior en matèria de protecció civil, sinó també dels científics que ens assessoren, entre els quals doncs, hem anat fent reunions periòdiques, entre d'altres, doncs, també doncs, amb el professor Àlex Arenas, que ara tot just entrevistàveu. Creiem que és absolutament precipitat, que hi ha el risc d'un rebot, i que, per tant, caldria mantenir la situació actual perquè tot just ara hem començat a arribar a aquesta corba de casos actius també d'anar-ho mantenint i, per tant, doncs, en aquests moments tenim les UCIs que estan ocupades a l'entorn d'un 80%, tenim molt poc marge per si doncs, es produeix un rebot que el sistema aguanti. De moment el sistema, amb totes les dificultats i gràcies a l'esforç de tothom, dels professionals en primer lloc, però evidentment de tothom qui està col·laborant, doncs ha aguantat, però evidentment el que no ens podem permetre és un rebot i per tant discrepem de la posició del govern espanyol, que per cert s'ha pres sense tenir en compte el propi grup d'experts que ells mateixos havien estat convocant en els darrers dies. Es justifiquen parlant de situacions econòmiques, diguéssim, no? Entenc que en el seu cas, vicepresident, vostè també és conseller d'Economia i Hisenda, la castanyada tremenda que ens ve al damunt, el drama econòmic que ens ve al damunt i que a vostè, per tant, també li toca directament com a conseller del tema, no?, del RAM. Entenc que demanant un confinament encara uns quants dies més total com el que hem estat tenint fins ara, vostè com a conseller d'Economia prioritza la salut, en aquest cas, que no pas les conseqüències econòmiques de que s'allargui aquest confinament. És que si ara no et fem una mesura dràstica, una mesura dràstica per preservar la vida, després tot serà molt més difícil, no només el cost humanitari, que és el primer que ens ha d'importar. Ens ha d'importar a l'hora de prendre qualsevol decisió, que les vides van per davant, sinó la pròpia economia serà molt difícil de poder recuperar. Jo estic convençut que aquest país se'n sortirà. Se'n sortirà perquè si ara aquesta societat ha aconseguit, gràcies a l'esforç de molta gent, doncs començar a doblegar aquesta corba i s'ha fet gràcies a l'esforç dels professionals sanitaris, dels professionals d'emergències, de tots els professionals dels serveis essencials, dels voluntaris, de les empreses que han canviat la seva producció. Fàbriques d'automòbils com la SEAT que passen a fer respiradors. Casos com de Casa Tarradellas, que de l'embolcall de les pizzas en fa material de protecció. Si hem fet això, ens en sortirem. Ens en sortirem també amb la recuperació, perquè aquest país està mobilitzat al 100%. Per tant, quan estem a primera línia, quan estem defensant doncs, totes les actuacions que estem fent, quan els professionals estan destinant-hi tota la seva força en els hospitals, però també en tots els altres àmbits d'actuació, a les residències, quan ho estan fent també doncs, els serveis de seguretat, ho fan perquè saben que hi haurà esperança. El que és important, però, és mantenir la capacitat productiva del país. I per això tenim tres objectius. El primer, que és dotar de recursos la lluita contra el coronavirus i, per tant, pressupost en l'àmbit de salut. I ara ja tenim doncs, via lliure el pressupost de la Generalitat i en els propers dies, properes dues setmanes, el podrem tenir aprovat. En segon lloc, cal garantir la liquiditat del sistema productiu. Llavors, el que demanem al govern espanyol és que faci el mateix que hem fet el govern de Catalunya. Els impostos que cobra la Generalitat de Catalunya, hem dit, mentre duri això, nosaltres no cobrem els impostos.
És millor que aquests recursos estiguin a les famílies, a les empreses, als autònoms, en els treballadors, i ja els cobrarem després, ja ens esperem, tenim possibilitat d'esperar-nos. Un govern té molts més diners que un ciutadà o una empresa. Per tant, allò que hem fet com a Generalitat de Catalunya, demanem que ho faci el govern de l'Estat. I després, evidentment, mantenir tots els pagaments en l'àmbit públic, mantenir-los. No pot ser que el govern espanyol retalli 215 milions d'euros en polítiques d'ocupació, que seran molt importants per tornar a reconstruir l'economia del país, i, per tant, i finalment, liquiditat a les empreses. Hem mobilitzat 1.000 milions d'euros, però n'hem de mobilitzar molts més. Vostè citava fa una estona, vicepresident, l'Àlex Arenas, a qui hem tingut ara fa un moment. L'Àlex Arenas ha parlat de 50 dies més de confinament total. Això és viable? El govern de la Generalitat s'ha plantejat aquesta opció? Nosaltres estem treballant amb tots els escenaris i, per tant, seran els escenaris que determinin, des del punt de vista científic i tècnic, el que ens servirà d'assessorament per prendre les decisions. És evident que des d'un punt de vista purament econòmic, si anéssim a mirar l'economia purament, doncs és que ja no s'hagués fet ni el confinament, però és que estem parlant de vides. I el primer que ha de defensar els qui volem que aquest país sigui pròsper, que hi hagi prosperitat i que sigui compartida, és la vida de la gent. Perquè també hem de tenir en compte una cosa. Aquest virus també té, doncs, un impacte en la desigualtat. I només fa falta veure quin és el nombre de contagiats quan mirem el mapa i en quins districtes censals, a quines zones, i quan ho creuem amb renda, com va. Perquè el virus també entén de qui pot fer teletreball a casa. Qui es pot permetre l'oportunitat d'estar confinat si a la resta de la població l'obliguen a anar a treballar. Qui té, doncs, més recursos per autoprotegir-se. Però també té un efecte social. Per tant, és molt important tenir present que el que hem de fer és salvar la vida de la gent. I aquest és el primer objectiu. I per això des del govern de Catalunya estem molt insistents amb la necessitat d'allargar el confinament. Quina data serà, fins quan, quins són els terminis? Ens anarà dient l'evolució de la propagació de la malaltia, la nostra capacitat de resposta. I aquí vull destacar, per exemple, que des de que s'ha generat aquesta pandèmia hem passat de 600 a 1.800 llits hospitalaris per crítics, UCIs. Per això ens ha permès, doncs, que quan dibuixàvem les corbes i fixàvem aquella línia recta, que era la capacitat de resistència del sistema sanitari, que dèiem, això no ho hem de sobrepassar, l'hem aixecat, aquesta línia, perquè hem augmentat la capacitat del sistema sanitari. Per tant, és molt important que la situació en la que estem ara, de confinament, es mantingui. És fonamental. I aquí hem vist com l'Estat ha volgut centralitzar el poder, però el que fa és distribuir les responsabilitats, perquè al final, dimarts, quan haguem de gestionar en el transport públic, evitar aglomeracions, quan s'hagin de gestionar les carreteres i quan s'hagi de donar l'impacte sanitari, això no ho gestionarà el govern de l'Estat de Catalunya. La feina l'haurem de fer els serveis públics de Catalunya, que estan en mans de la Generalitat i dels ajuntaments. Quina és la proposta de desconfinament del govern de la Generalitat? És la que la setmana passada feia Oriol Mitjà en aquesta mateixa taula, en aquest programa? Crec que totes van a la mateixa línia. És una proposta que s'està treballant, que hi ha diferents escenaris. És evident que el que volem fer és anar a un desconfinament que treballi una mica, doncs, a la inversa de les mesures que s'han fet. És a dir, les primeres mesures que es van prendre probablement són les darreres mesures en les que es començaran, doncs, a recuperar. Per tant, el manteniment, doncs, del confinament és essencial. Necessitem que passin uns quants dies des de la disminució continuada, doncs, sobretot de malalts greus a les unitats de cures intensives als hospitals. Necessitem consolidar molt més aquesta tendència i a partir d'aquí anar fent un desconfinament esglaonat, amb monitorització territorial, amb tot un treball de dades en què la tecnologia ha d'ajudar, i per tant aquí tenim la sort de que comptem amb molt de talent al nostre país. En primer lloc, el talent que ja tenim en el propi sistema de salut, que crec que han demostrat que han estat capaços, el sistema de salut d'aquest país, infermers, metgesses, tots els responsables administratius en l'àmbit hospitalari, tot el personal de tot l'àmbit de salut de Catalunya, han demostrat que han estat capaços de resistir la pandèmia i de fer-hi front. I han estat a l'alçada d'una forma
extraordinària. Però també tenim una comunitat científica que ens està assessorant, tenim uns centres de recerca que ens estan ajudant amb el Pla Orfeu per tal d'augmentar la capacitat de fer testos, tot el que són doncs, les PCRs que es puguin fer també en els centres de recerca de Catalunya, i per tant és a partir de tot aquest coneixement acumulat en el que podrem doncs, començar a concretar aquestes fases d'aquest desescalament que, vaja, el consens que hi ha és que encara necessitem uns quants dies més de confinament, encara necessitaríem, si nosaltres poguéssim decidir-ho tot, doncs aguantaríem uns quants dies més, creiem que és important, i després ha de ser progressiu i ha d'haver-hi una monitorització doncs, per evitar, evidentment, que els rebrots que probablement ens trobem doncs, siguin rebrots grans i que siguin doncs, rebrots molt controlats i que no estiguin qüestionant la capacitat del nostre sistema sanitari. Perquè ara tenim el sistema sanitari centrat en fer front al coronavirus, però tota l'altra activitat que es fa als nostres hospitals i que algunes d'aquesta doncs, activitat, la que no és d'urgent, d'emergències, evidentment doncs, davant d'un infart, davant de qualsevol doncs, situació molt greu, s'atén a tothom, però aquella activitat programada s'ha retardat una mica, s'ha de començar a recuperar, perquè això també vol dir salut de les persones, vol dir salut amb noms i cognoms de gent, no? I per tant doncs, és a partir del consens de tots aquests actors, sistema públic, comunitat científica i els experts en els que podem anar doncs, definint i concretant aquestes etapes que davant d'una malaltia que no coneixíem doncs, hem d'anar també aprenent de com es desenvolupa, transmet i es contagia la malaltia. Vicepresident, Esquerra també té la gestió d'educació. Hem de donar el curs per acabat ja? Miri, el detall el donarà el conseller Bargalló. En tot cas, el que hem volgut deixar molt clar és que a partir de les properes setmanes el que es fa és recuperar una part de la docència, del contacte amb els alumnes, fonamentalment a través de mitjans telemàtics. Posarem en marxa la distribució de 25.000 dispositius telemàtics per aquells alumnes del sistema d'educació de Catalunya que no tenen doncs, capacitat de connectar-se online amb els centres. No serà una docència normal, és evident, sinó que sobretot és mantenir un contacte amb l'alumne i adaptar l'activitat pedagògica en la mesura del possible a la situació. Encara és aviat per saber doncs, si es tornaran a obrir les classes abans que acabi el curs o no. Dependrà també doncs, de l'evolució dels contagis, de l'evolució de la malaltia i, en tot cas, doncs, el conseller Bargalló ha fet aquesta iniciativa pionera de distribució de 25.000 dispositius que es portarà a terme en els propers dies, especialment per a aquells alumnes de famílies que no poden fer front a l'adquisició d'un dispositiu, aquells que no en tenen en tindran, 25.000, que distribuirem i, per tant, recuperarà una part de l'activitat educativa, que evidentment no serà en condicions com les condicions normals que havien conegut fins ara. El que passa, vicepresident, que ara hi ha molts pares que ens estan escoltant i diuen jo dimarts he de tornar a treballar i les escoles encara no funcionen. S'ha previst de quina manera s'ajuda aquestes famílies que han de tornar perquè s'aixeca el confinament total i els nens o els adolescents no van a escola? Precisament una de les mesures que el conseller Chakir el Homrani va traslladar a la ministra de Treball és un permís per cura, un permís retribuït, una prestació de la Seguretat Social que ens consta que s'ha debatut en el si del govern espanyol però que encara no s'ha posat en marxa, una prestació per aquell familiar que s'hagi de quedar a cura dels fills i que, doncs, si és una parella, l'altre membre de la parella pugui anar a treballar. I, per tant, doncs, aquesta és la línia, una prestació com han fet en altres països. Això s'ha portat a terme en altres països. L'alternativa a això és o entrar en situacions de precarietat o haver de deixar els fills doncs, amb un familiar que potser és un familiar vulnerable, també, o evidentment doncs, entrar en una situació de risc laboral. Es pot combinar amb el teletreball, però que no crec, o sigui, el que crec que s'equivoca el govern de l'Estat és en passar la responsabilitat als treballadors i a les empreses. És la seva responsabilitat. Són ells que han decidit centralitzar el poder en aquest moment a través de l'estat d'alarma. Per tant, també han de centralitzar la responsabilitat. No pot ser que es prenguin unes decisions i una part se n'hagin de carregar ajuntaments i comunitats autònomes, en el cas de Catalunya, a partir del proper dimarts, i l'altra, les empreses i els treballadors, les conseqüències de les seves decisions. Per tant, una prestació per tenir cura dels fills en un membre de la parella, o en tot cas, o en famílies monoparentals, doncs,
qui estigui al capdavant, o monomarentals, qui estigui al capdavant de la família, una prestació per poder tenir els ingressos i, per tant, no haver-te obligat a anar a treballar i, per tant, entrar en risc també de contagi, no només personal, sinó per la resta dels membres de la família. Citava vostè ara el conseller Shakir El-Homrani. Precisament aquesta setmana la Conselleria de Salut ha assumit la gestió de les residències de la gent gran. Totes dues conselleries, tant Salut com Afers Socials, en mans d'Esquerra Republicana. Aquesta decisió per què s'ha pres, conseller? Jo crec que quan vostè fa referència a aquests dels partits, aquells partits han desaparegut, perquè és que, vaja, si algú està treballant amb mentalitat de partit o amb mentalitat electoral davant d'aquesta situació, és que no és conscient del que tenim entre mans. Estem davant d'una situació que no havien conegut les generacions que ens han precedit. Una situació absolutament extraordinària. I tenim tot el govern abocat, tota l'administració, tots els treballadors públics, i la mostra és que també hi està tot el país abocat. He citat exemples en l'àmbit empresarial, però puc citar també, per exemple, els exemples dels milers i milers de voluntaris que estan fent mascaretes, que no són d'ús sanitari, però que serveixen per aquesta protecció que també comentava el professor Arenas en l'entrevista que m'ha precedit. Per tant, hi està tothom abocat. El que s'ha fet en l'àmbit residencial és una línia de continuïtat en les mesures. S'ha començat, doncs, hem de tenir en compte que el sistema residencial és un sistema que no és sanitari, que són llars d'avis, en els quals vam convenir en el seu moment, quan es va fer aquest sistema, que era millor que s'assemblessin a cases que no pas a hospitals. I, per tant, les residències no són hospitals. Al capdavant no hi ha gerents, en algunes, evidentment, doncs, tenen el suport mèdic, però no hi ha metges, no és un hospital. El que hem de fer és anar-les situant cada vegada més a prop del sistema sanitari, perquè estem davant d'una crisi sanitària, no d'una crisi social. En la primera fase, què es va fer? Doncs anar ajudant en la distribució de material per reforç de residències. Hem de parlar de 1.043 residències, per tant, fer arribar el material a tot arreu i de la forma regular i constant que volem, doncs és extremadament complicat i en alguns casos encara no hi hem arribat, ho seguim fent. El suport de personal, en aquells casos en què hi ha personal que està afectat, i el suport mèdic. En el moment, doncs, en què teníem el sistema de salut prou fort, prou robust, però també s'havia fet tot aquest camí anterior, el que s'ha fet és, permeti'm l'expressió, medicalitzar el sistema, la governança del sistema, i per tant és l'atenció primària qui es fa càrrec d'aquesta, doncs, gestió sanitària a les residències, i la millor manera era, doncs, també per una qüestió de seguretat jurídica, que fer dependre, doncs, mentre duri aquesta situació, doncs, del sistema residencial del Departament de Salut, per una qüestió també de seguretat jurídica i de garantir aquesta capacitat d'intervenció des de l'atenció primària. Queda clar. Vicepresident, tenim el company Rodolfo Iragua a Madrid, que també vol fer-li una pregunta, i després la Gemma Linyan. Rodolfo, quan vulguis. Buenas noches, señor Aragonés. Un comentario y una pregunta. Me ha parecido que usted ponía por delante la salud que la economía. No sé si he entendido bien que el gobierno de Pedro Sánchez, al que ustedes dieron soporte para llegar a la investidura, está poniendo por delante la economía que la salud. No está poniendo como prioridad la salud. No sé si usted ha querido decir eso o esa ha sido la impresión que he sacado. Y sobre la guerra esta eterna, sobre quién tiene más responsabilidad a la hora de la imprevisión, de que los hospitales no estuvieran preparados para esto, el Ministerio de Sanidad, desde hace un mes, se hizo cargo, digamos, como mando único. ¿Ha ayudado o ha entorpecido a las gestiones, a las compras de las comunidades autónomas? Miri, jo crec que el dilema economia o vida és un fals dilema, perquè sense vida l'economia no existeix. I haurem de fer una reconstrucció econòmica en clau també d'oportunitats per a tothom. No s'hi val sortir d'aquesta crisi com si fos una crisi de deute, la que vam tenir l'any 2008 fins al 2013 en termes macroeconòmics, i sortir amb més desigualtats. No és el camí. No és el camí. I, per tant, caldrà uns grans acords, caldrà uns grans acords per la reconstrucció i també una agenda catalana per la reconstrucció. I, per tant, els pressupostos que s'aprovaran al Parlament també han de servir, en primer lloc, per dotar de recursos al sistema sanitari, però després també han de començar els senyals de quina és aquesta reconstrucció amb la reordenació que volem fer, i per tant demano des d'aquí generositat, responsabilitat, i que els partits al Parlament de Catalunya estiguin per aportar solucions. Pel que fa al govern de l'Estat, ells van decidir centralitzar. Crec que en algunes coses la realitat ho ha superat absolutament. És a dir, en l'àmbit de material sanitari és cert que en les darreres setmanes, 10 dies, ha arribat més quantitat de material de l'Estat.
però tot el temps abans, si no hagués estat per les compres que va fer el govern de Catalunya, malgrat que l'Estat havia dit que les centralitzava ell, nosaltres igualment ens vam espavilar i vam tirar pel dret, si no hagués estat per això, ara estaríem en una situació molt pitjor. Per tant, és evident que la centralització de la compra sanitària doncs, ha estat un fracàs del govern de l'Estat, i que al final ja han admès que era més un complement que no pas una centralització, però al principi no van dir això. I la segona, és a dir, les mesures que es prenen, en primer lloc el confinament, ara el desconfinament, es fan independentment de la realitat que té el coronavirus en diferents territoris. La taxa de prevalença del coronavirus, la taxa doncs, de contagiats per cada 100.000 habitants és molt diferent en alguns territoris. És molt diferent a Madrid i Catalunya i País Basc, que és més alta, que no pas, per exemple, doncs, a les Balears o Andalusia, que és més baixa. I, per tant, no es poden prendre mesures uniformes davant de realitats diferents. Jo crec que aquest cas doncs, és un error doncs, voler respondre a realitats diferents d'una manera uniforme. No és el mateix, no estem en la mateixa situació a Catalunya que a Andalusia, per sort per Andalusia, que tenen doncs, una situació que és també molt complicada, però que no és tan doncs, complexa com la que hem hagut d'afrontar nosaltres. Mm-hmm. Gemma Linyan. Bona nit. La ciutadania vol respostes i solucions i no un debat polític. I deixi'm que li porti una mica la contrària. Quan vostè ha dit que no hi ha partits, sí que hi ha partits i sí que s'està treballant en mentalitat electoralista en molts dels casos i en diferents administracions, des de la més petita fins la més gran. Jo crec que, no és, que és bo que hi hagi partits, eh? Vull dir, no critico això. Vostè ha dit que no es cobren impostos, que ja es pagaran més tard, però clar, hi ha uns ajuts als autònoms, per exemple, no? Que justegen força i que no tots s'hi poden acollir. Estem davant del que pot ser una crisi econòmica important, potser molt semblant a la que vam viure l'any 2007. Com pagarà la gent aquests impostos si no és ara, més endavant, vostè ha dit? Més endavant, però podran pagar-los? Perquè no es tracta de condonar impostos, es tracta de prorrogar-los. Vull dir, què tenen previst? Perquè segurament hi hauran situacions extremes o situacions més delicades que ara, perquè hi haurà tota una evolució, ja no només del coronavirus, sinó hi haurà tota l'evolució econòmica que deixarà algunes famílies en mala situació. Miri, nosaltres, en aquest sentit, l'objectiu ara, l'objectiu fonamental ara és injectar liquiditat a l'economia per, fan servir el símil mèdic, doncs, garantir que arriba oxigen a l'economia i, per tant, que no es destrueix capacitat productiva. Com injectem liquiditat? Doncs, miri, en primer lloc, tots els contractes de servei que té la Generalitat, encara que no s'estiguin prestant, paguem l'equivalent als sous. En segon lloc, en l'àmbit d'impostos, els impostos que havíem de cobrar durant aquest període, ara no els cobrem, ja ho farem més endavant. De moment hem fet una pròrroga. Després haurem d'estudiar, evidentment, en l'àmbit d'aquests impostos, doncs quines solucions trobem. En tot cas, els impostos que recauen sobre la gent de Catalunya, per la pròpia característica que tenen, doncs evidentment crec que no hi haurà una mínima de la capacitat de pagar aquests impostos per part dels que els paguen. I, en tercer lloc, liquiditat. L'ajuda que vostè ha dit, a hores d'ara tenim 5.000 sol·licituds i treballarem per ampliar aquesta partida, per poder arribar-hi molt més. Però hi ha un altre factor que és fonamental, que és la injecció de liquiditat a les empreses. I aquí cal que els bancs centrals donguin una resposta unida. I estem veient com, per exemple, la Reserva Federal dels Estats Units està actuant amb valentia. El Banc d'Anglaterra ho ha anunciat, el Banc del Japó també, el Banc de la Xina també, i ens trobem que el Banc Central Europeu encara està bastant paralitzat. I veiem que en l'àmbit de l'Eurogrup doncs, va haver-hi unes decisions que, de moment, ens permetran superar alguns mesos, però que no poden ser les solucions definitives. Per tant, de cara a la ciutadania, el que serà molt important és que en el moment en què es pugui retornar a l'activitat econòmica pugui haver-hi, aleshores sí, una nova injecció de liquiditat i ajudes a recuperar la capacitat productiva. Ara per mantenir, i per tant mantenir els ingressos i les rendes de treballadors, però després, quan es pugui recuperar l'activitat productiva, aquí caldrà doncs, un nou pla Marshall per Catalunya. I per tant caldrà articular un mecanisme de finançament per públic, dirigit públicament, amb un fons de reconstrucció.
I aquí hi ha mecanismes que s'han provat en altres ocasions i haurem de fer-ho també a Catalunya. I caldrà fer un gran esforç, però jo estic convençut que aquest país en sortirà, perquè si hem estat capaços, aquest país, el sector públic, de fer front a aquesta pandèmia amb un esforç extraordinari dels professionals, si des de l'administració local, des del moviment associatiu, s'està fent front a això, si des dels sectors productius, des de l'àmbit econòmic i industrial, com deia abans, s'ha passat de fabricar cotxes a respiradors, d'embolcalls de pizza a material de protecció, ens en sortirem. Aquest país té el talent i té la capacitat. Per tant, m'agradaria també transmetre que, malgrat tota la situació complexa en la que estem, que és molt complexa, molt difícil, la més complexa i la més difícil en dècades, de totes les generacions d'aquest país, ens en sortirem, perquè si no ens en tinguéssim aquest convenciment de que ens en sortiríem, ja haguéssim baixat els braços. I aquest país, per sort, ningú baixa els braços. Tothom està dempeus per superar aquesta situació. Vicepresident Pere Aragonès, gràcies per haver estat aquesta nit al Fax. Que vagi bé. Que vagi bé.